Per accedir per primera vegada a la nova plana d'aules, pots fer-ho des de la versió anterior. A la part superior trobaràs l'enllaç. Una vegada dins, amb un sol cop d'ull podràs veure l'activitat i fer un seguiment dels teus estudiants de totes les aules des d'una sola plana. Si ets consultor, veuràs el seguiment de tots els estudiants de les aules que estàs com a consultor. I si ets professor, trobaràs l'activitat dels alumnes i també l'activitat dels consultors. A més, podràs veure agrupades les aules d'una mateixa assignatura. A primer cop d'ull podràs veure un resum de tots els estudiants matriculats i podràs saber quants d'ells són repetidors. Així mateix veuràs els clics de ratolí totals de tots els estudiants dins de l'aula i podràs saber si tenen lectures pendents a les eines o no. També tindràs informació de quants d'ells segueixen l'avaluació continuada. Quan ets consultor veuràs només la teva aula i si ets PRA et sortirà un llistat de totes les aules de l'assignatura. Per a veure els detalls, prem aquesta icona. Ara veuràs quants alumnes estan dins de cada aula i quants d'ells són repetidors d'aquesta aula en concret. Tindràs un informe detallat per a cada activitat. Podràs saber quants clics s'han fet per a cada activitat i saber les lectures pendents per a cada activitat. Però encara pots aprofundir més. Si prems el símbol més, podràs veure la informació desglossada per a cadascun dels estudiants. Trobaràs els clics que ha fet cada estudiant, les lectures pendents que tenen i podràs saber quan ha estat la seva darrera connexió a l'aula de manera global. Si prems el desplegable, ho podràs veure per a cada estudiant i activitat. Et recordem que totes aquestes dades són visibles per a la nova aula, però que si en teniu una versió més antiga de l'aula, alguna de les dades no estaran disponibles.